Atenció, passatgers. Ariel López i Sergi Lledó. Ha arribat el moment. El moment de què? El moment de Transmetre en directe les 12 campanades per totes les televisions locals de Catalunya. Les campanades? Amb aquestes pintes? Ara escoltareu un compte enrere. I quan arribem al 0, tot canviarà. I vosaltres també. Sergi, no sé pas si hauríem d'haver obert aquella capseta. 9, 8, 7, Maria, ara ja no hi podem fer res. Intentem relaxar-nos, calma i a disfrutar. 4, 3, Jo de veritat que no sé pas com arribarem a aquest 2022, 2, Som-hi, perquè qui no s'arrisca no arribarà mai a l'èxit. 1,